Continuem, seguim a Lliure Directe, a Ràdio Clara, i comencem amb l'espai de València Clara i Transparent que cada dimecres, cada setmana, ens ofereixen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia a totes i a tots, així estem. Avui fem un programa especial dedicat a les eleccions del diumenge i dir que avui fem el programa Francesc Fenollosa i Tem, que fa la píndola pel valencià d'ACICOM i Tirant de Veu, Sara García Cabrera, que edita Els dos des de la distància, i en l'estudi avui estem Manolo Tocha, al control, Janos Rodríguez Molina, que s'incorpora i la presentarem després, i jo mateix, José Ignacio Pastor, així, al peu del canó. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. El nostre programa no podia estar al marge de les importants eleccions que tindran lloc el diumenge 23J. Hem donat veu a diversos col·lectius socials i avui també tenim a l'estudi persones que estan impulsant la mobilització del vot progressista. I passarem en seguida al sumari. València, clara i transparent. Avui tenim en nosaltres, i gràcies per vindre, per una banda, a les persones convidades, que és Carmen Martínez, número 3 de la candidatura del Partit Socialista de la província de València. Bon dia, Carmen. Bon dia. Encantada d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies. I Alberto Ibáñez, número 2 de la candidatura Compromís Sumar per València. Bon dia. Bon dia, un plaer. Després tindrem el sumari, com sempre, l'agenda d'ACICOM i la píndola pel valencià realitzada per Tirant de Veu, que parlarà avui de tutorials per a viure en valencià, i parlarà també d'algun xoc interessant, i acabarem en una frase de Joan Fuster. Com sempre, recordem que vos donem l'oportunitat d'interaccionar amb el programa. No sempre és possible, però este programa ho així no ho té. Tindrem línia oberta de WhatsApp i o Telegram en directe. Contacte, suggeriment, preguntes, consultes, el número 601-27-44-74, 601-27-44-74. Apunteu-se i envieu-nos les vostres suggeriments i activitats. Fem ràdio i televisió participativa i, bueno, pues la podem estar escoltant 104.4 de la FM en directe per a l'àrea metropolitana de València o a través del Facebook de Lliure Directe, que estem emitint en streaming i en imatge. València, clara i transparent. Bé, comencem este espai del xerrem habitual i primer que res anem a dir que entre nosaltres hem estat comentant i anem a referir-nos per el nom de pila. Si vos sembla, és un acord entre persones igualitàries que se respeten i no el lamentable exemple que Machirulos, que varen protagonitzar ahir en la televisió pública els representants del PP i de Vox contra les representants del PSOE i de Compromís. És a dir, estava Diana i Àgueda Micó i Diana Morán, i sabeu que bueno, se varen riure, inclús varen menysprellar en un comportament totalment machirulo. Nosaltres, benvinguda Carmen, benvingut Alberto, benvinguda Llanos, i així estem parlant del nom de pila. A veure, vaig a fer una breu presentació personal, però després vos demanarem que apunteu també una implicació emocional vostra com a candidats i de més. Carmen Martínez, nascuda en Quart de Poblet en l'any 62, és llicenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat de València, especialista en Medicina de Família, ha sigut alcaldessa de Quart des de l'any 99 fins al 2023, és a dir, que una llarga trajectòria, de més en grans majories, ja que dir-ho. Ha sigut també metge de família i ha estat també treballant en la sanitat pública. N'hi ha una llarga trajectòria, pues ha estat en Albacete, en l'Hospital General, ha estat en... Bueno, curtarem això. Ha sigut també diputada
tant en la Diputació com en les Corts Valencianes, i en la última legislatura ha sigut portaveu adjunta del grup socialista. Actualment és la secretària de Sanitat i Salut Mental del PSPB-PSOE. Benvinguda. Gràcies, gràcies, José Ignacio. Un plaer estar així en estos companys i visitar-vos i parlar de política, que és la meva passió, la meva passió de vocació de servei públic, no? La meva trajectòria sempre ha estat vinculada al servei públic i la política ho és una noble tarea i és millorar la vida de les persones que estan al nostre alrededor i per això m'agrada continuar en este camí, no? Com ho feia també en la medicina. És paregut, Sempre dic que és molt paregut. Molt bé, Carmen. Cuidar de les persones, cuidar de la societat. Clar. Perquè la teua trajectòria realment és apabullant i d'una gran dedicació trepidant, no? I ara te preguntarem d'això perquè bueno, té molt de mèrit voler continuar i ara en Madrid, no? És a dir que, bueno. I per altra banda, Alberto, bueno, pues Alberto és portaveu, actualment és el portaveu de Compromís, va ser tinent alcalde de Cultura en Vila-real, del 2011 al 2015 i ha estat secretari autonòmic d'Igualtat, la qual cosa molts de les polèmiques que actualment està protagonitzant la dreta i el que mos ve suposa que patisses encara més quan veus la realitat, no? És pare d'una xiqueta, té estudis de ciències polítiques en la Universitat de València i educació social a la UOC i està vinculat també a diferents moviments socials i altermundistes. Pues benvingut, Alberto. Tu la trajectòria, clar, eres molt jove, Quants anys tens ara? 32. Estava ahí actualitzat. Això sobrava, Jo mai parle de l'edat, Soc de l'any de novembre del 91. Molt bé. És que les notes biogràfiques no l'havien trobat i lo de Carmen jo crec que també hem de superar això, perquè dir de l'any 62 pues és tot un mèrit, no? Dir que estar ahí donant canya. Bueno, molt bé. Bueno, jo, en principi, tenim també i volia presentar-vos a Llanos. Llanos és una persona que és presidenta i fundadora d'una xicoteta ONG, SIM Burkina, és col·laboració amb la infància i la dona en Burkina Faso, és activista a nivell personal, des de que aconseguís tindre memòria, no?, de fronts com el feminisme, la lluita contra el racisme i la xenofòbia, l'acolliment i acompanyament de persones refugiades, la lluita sindical i els drets dels treballadores i treballadors des de Comissions Obreres. Ella és panafricanista, porta 15 anys viatjant a Àfrica i sobretot l'hem convidat, a banda de que això és una llarga trajectòria, perquè és una de les persones molt actives de la comissió que hem creat, la comissió de comunicació de la mobilització en defensa dels nostres drets, ni un pas enrere, no? I per tant, pues benvinguda, Llanos, s'estrena avui com a locutora o com a preguntadora i serà un poquet la veu també dels moviments socials preguntant-vos qüestions. Bé, entrem en la dinàmica del programa. Què anem a fer, no? Que hem parlat un poquet i volem... Esto és un fluir, el xerrar fluir, però clar, com ens organitzem? Volem fer un programa centrat en el punt de vista de la ciutadania organitzada i els moviments socials, no? Volem que siga sempre, com sempre és, una xerrada que fluís, però que tracta tots els temes, incloent aquells temes més polèmics i complicats per a les vostres organitzacions polítiques, però sempre dialogant i enriquint-nos en distints punts de vista, raonaments, i clar, en aquests moments, a 4 dies de les votacions, és intentar aconseguir que les persones que ens escolten i que ens veuen puguen tindre una opinió formada i, per supost, animar-los a anar a votar, si és possible, i que puguen elegir en llibertat, no? Us demanem diàleg, que falta fa en la nostra política espanyola, i la qual cosa no vol dir defensar com passió i convicció de cadascú per a una posició d'escolta activa dels altres. Anem a tindre 3 moments. Un primer moment de presentació de vosaltres i el programa electoral, va ser breu. Una segona part, la més important, que són preguntes que vos anem a fer nosaltres i el públic que mos està escoltant. I, finalment, tindrem el que diguem minut d'or o un temps especial que volem demanar-vos que seduir als oients o als que ens estan veient per a convèncer perquè de la vostra candidatura i votar el diumenge. Doncs comencem en la part 1, la presentació de les línies principals del programa electoral i en què se diferencieu de la resta. Teniu 5 minuts més o menys cadascú, però també vull que inclogueu ahir el que vos dia. Per què se presenteu a diputats o diputada?
Es comença Alberto o Carmen? És bueno, igual, com vale. Jo, tampoc. Anem a veure. Per què se presentem a diputat o diputada? Fora de micro, Alberto Ibáñez ha dit que perquè ens agrada complicar-nos la vida i algo de raote. En fi, quan participes en un projecte polític, jo crec que és un honor. És un honor que ens oferisquen participar, diguem, en la Champions League de la política espanyola. Jo crec que el Congrés dels Diputats és un espai que, bueno, pues que quan a tu li agrada la política, som mía en poder participar en ese conèixer pues tota la realitat del nostre país, que és tan diferent, tan divers i tan rica a la vegada, i això és una oportunitat per la gent que vivim la política amb passió, com és el meu cas i segur que el d'Alberto també, el poder conèixer altres realitats, no, autonòmiques i com se conforma el nostre país, i per tant pues és un honor en definitiva per a mi, poder representar als valencians i als socialistes en el Parlament espanyol. En fi, jo crec que, i ho estem comentant, no? En aquestes eleccions sempre diuen que són les més importants, però crec que en realitat aquestes ho són. Estem en un moment crucial en el que tenim que pensar si volem anar endavant, Espanya, que continuï creixent econòmicament, que continuï creixent en drets socials, que continuï tinguent un lideratge en Europa i en el món, o tornem arrere a fa molts anys en un govern de la dreta, especialment en un govern de Vox i el Partit Popular, quan estem veient que el Partit Popular ha comprat tot l'argumentari de Vox i evidentment està en les seues mans. Nosaltres volem continuar consolidant aquest creixement econòmic, sobretot que està afavorint a les persones que més ho necessiten, que més desnivell hi havia en aquest país, no? Con la pujada del salari mínim interprofessional que ha fet el govern de coalició, que tenim que anar consolidant i blindant cada vegada més, no? Estem veient com el PP diu que si això sí la patronal quiere, no. El govern ha de ser el que impulsa aquestes qüestions i ha de continuar avançant en aquest sistema. Hem de blindar les pensions de les persones més majors, que en esta ocasió se revaloricen segons l'IPC i no com estava parlant Feijó, que hem vist quantes mentides ha contat en estos dies quan governava el Partit Popular, i especialment també en aquesta qüestió superar la bretxa que suposa l'escletxa de les dones i els homes, la diferència que n'hi ha en la mitjana de pensions que cobrem les dones i els homes, no? I per això el govern de coalició de Pedro Sánchez ha augmentat les pensions no contributives més un 15% per superar aquesta desigualtat. Hem de continuar aprofitant la reforma laboral, el que està donant de limitar la temporalitat, de donar estabilitat a les persones, que està disminuint el paro juvenil, encara que no és suficient, i hem de continuar ahí treballant. I a la vegada també pues, redistribuir riquesa, no? Ajudar que els impostos que paguem les persones que més tenim, i en aquest cas les empreses, el patrimoni, als bancs, que ja està dient el Partit Popular que vol llevar aquest impost, és l'única, jo crec que és l'única mesura que conec del Partit Popular, i és quitar-li les retencions i els impostos a la banca i a les grans empreses i els grans patrimonis, és el que ha dit, per a que ajudar a les persones que més ho necessiten. A la vegada, com te deia, que consolidem, assolim drets socials, no? Hem fet la llei d'eutanàsia, hem promulgar la llei de vivenda, que ha costat però així, i crec que és un instrument, una eina, que té que continuar per a que una qüestió constitucional com és l'accés a la vivenda, que en aquest moment no està garantit, pues puga ser una realitat, sobretot en això, i fer un pla de vivenda social, que s'ha compromès el Partit Socialista, se compromet a fer aquest pla de vivenda social, lloguer d'alquiler per a les persones joves i les no tan joves, també a treballar totes les institucions, perquè això no és només una cosa d'una institució o d'altra, són els ajuntaments, les comunitats autònomes, el govern d'Espanya, el que tenim que fer un pacte per la vivenda en aquest país i posar a disposició de la ciutadania, perquè hi ha molt de sòl públic, molt d'espai públic, que podem gestionar entre tots per a garantir aquest dret a la vivenda. O continuar treballant en la sanitat, apostar per la sanitat pública. Anem a veure com en aquesta comunitat, des de ara, malauradament ho anem a veure, no vull ser agorera en negatiu, però ho anem a veure, com les concessions que se rescataven de la privatització de la sanitat que havia fet el PP i que ara estan a punt algunes de revertir, com són Dénia o Manises, pues estic convençuda de que se van a paralitzar i de que anem a tornar a veure com se privatitzen aquelles infraestructures que, per cert, ha pagat el govern d'Espanya en aquesta comunitat i que ara estan en perill. El govern central té armes,
té potestat per a legislar i impedir que aquestes coses tornen a ocorrir. I això és el que volem fer, per a resumir en el tema de sanitat. Crec que se m'està acabant el temps, sí. Després suposo que tindrem ocasió, però sobretot, acabe resumint, és harmonitzar el creixement econòmic que està siguent com mai en els drets socials. Té que ser compatible i tot el món tenim que avançar. Moltes gràcies, Carmen. És molt complicat resumir. Tindreu en el canal de YouTube d'Així Com l'edició del programa i tindreu també les referències que vos hem demanat a les pàgines web, a tot el programa per consultar. Perfecte. Moltes gràcies. Alberto, el teu torn. Bueno, jo crec que, a banda de complicar-nos la vida, no? I ens agrada, no? Tampoc ho podem amagar, és un honor i disfrutem. Bueno, en primer lloc, perquè jo no concep que la meva filla de 2 anys vagi a tindre una vida pitjor que la meva, no? I crec que això és una raó de pes per a mullar-se, arromangar-se i treballar. L'altra és perquè, efectivament, vaig tindre la responsabilitat de governar Vila-real. Després he pogut participar del govern de la Generalitat com a secretari autonòmic d'Igualtat i tot i que certament aquells serveis públics que milloren la vida de manera directa de la ciutadania estan en el municipalisme o estan en les comunitats autònomes, bueno, m'he donat compte en estos anys que n'hi ha molt que són legislació bàsica de l'Estat que cal canviar per a que puguem desenvolupar aquells projectes per als quals es van presentar a les eleccions en el municipalisme o el propi botànic, no?, que ha tingut certes limitacions per normes de l'Estat. Des de Compromís Sumar proposem un programa electoral que busca dibuixar un horitzó per als propers anys. Val? Posa com a centre alliberar temps per a la vida, i és que enmig d'una emergència climàtica bestial, enmig d'una quarta revolució industrial que redefinís el concepte del món del treball que coneixíem fins ara, hem de començar a no viure per a treballar, sinó bueno, viure. I per això alliberar temps, eixir una hora abans del treball, avançar la de jubilació, ampliar els permisos de paternitat i maternitat, com s'ha pogut fer en esta legislatura al govern d'Espanya, però que cal adaptar a la realitat plural de les famílies monoparentals, cal avançar en aquelles, tancar els centres comercials els diumenges. Sabem que no se ven més els diumenges, simplement se desplacen les compres entre setmana al diumenge i putegem, disculpeu l'expressió, a les dones treballadores que són les que normalment estan a estos centres comercials, comercials que destruïssin ocupació del comerç local. També una altra línia troncal del programa és democratitzar l'economia, no? Democratitzar l'economia des d'una perspectiva que els treballadors i les treballadores puguen triar i decidir també al si de les seues empreses, i és que efectivament els empresaris aporten una part del capital, diguem-ho així, moltes voltes en grans subvencions de l'Estat, però els treballadors i les treballadores aporten el seu temps, el seu esforç, el seu treball i, per tant, també han de poder dirigir les seues empreses i seran empreses més productives i espais laborals més feliços, no? Però també democratitzar l'economia vol dir que, igual que hem fet en l'exempció ibèrica i que pareixia impossible regular el preu de la llum, hi ha sectors que cal regular i que no poden estar bueno, regulats per el salvatge oest, que cal posar limitacions contra poders per a garantir la sobirania democràtica d'un país. També democratitzar l'economia vol dir que, igual que tenim una justícia fiscal al País Valencià cada volta més justa, i és que hem de recordar que quan el Partit Socialista i Compromís Junts per Unides Podem vam arribar al govern en el 2015, les persones riques del País Valencià eren les que menys impostos pagaven, mentre que els treballadors i les treballadores valencianes eren els qui més pagaven. Ara, almenys fins avui, almenys d'ací un rato, Amazon ho canvia, els treballadors i les treballadores som aquells que menys impostos paguem, però les persones riques són les que més aporten. I a més, en el programa electoral de Sumar se posa èmfasi en que la fiscalitat no pot continuar estant en les rendes del treball, perquè, tot i que encara estan lleugerament per baix de la mitjana europea, són les que aporten el gruix de la fiscalitat espanyola. Cal anar a regular les rendes del capital, és a dir, aquella gent que acapara recursos, que té 7 o 8 vivendes i de les quals trau autèntiques fotracaes llogant-los a preus abusius, aquella gent que té accions que especulen en borsa sense tindre cap valor productiu per a la vida, etc. No? Per tant, jo crec que alliberar temps i democratitzar l'economia, junt a una tercera pata fonamental per a nosaltres, com és valencianitzar la política, és a dir, no podem continuar
sent espanyols i espanyoles de tercera, necessitem un finançament just, necessitem eines d'autogovern solvent. I jo l'altre dia, quan veia a primera fila el senyor Mazón com a president i al costat a Díaz Ayuso, supose que allò que Mazón li deia a Ayuso és: no puede ser que los valencianos tengamos 352 euros al año por persona menos que los vecinos de la Comunidad de Madrid. Perquè si no, no podem tindre els mateixos hospitals, no podem tindre les mateixes escoles, no podem tindre la mateixa dependència, no podem cuidar igual el nostre territori o no podem tindre un transport de qualitat. No? I en definitiva crec que aquesta és l'aposta del programa electoral de Compromís Sumar. No? Una agenda valenciana potent, però acompanyada d'alliberar temps, de democratitzar l'economia i avançar cap al futur, perquè pensem que és possible. No? Hem demostrat que tant el govern d'Espanya els últims anys, amb la pujada del salari mínim, en la pujada, com apuntava Carmen, de les pensions, però també en el govern de la Generalitat, on s'ha fet un treball encomiable, és possible, cal anar un pelín més enllà. Moltes gràcies, Alberto, a més l'has clavat de temps, t'anava a avisar i molt bé. Passem a una segona fase, que són les preguntes nostres i de les persones que ens escolten o veuen en WhatsApp i Telegram. I un diàleg bueno, pues amb els dos candidats, amb Llanos, Manolo i jo mateix, que preguntarem i repreguntarem com és el paper dels mitjans de comunicació, no? Perquè si vegem, detectem alguna fake, pues discutirem, cosa que és d'alabar que en televisió espanyola s'hagi produït per l'enxau rondo, no? Bé, recorde que teniu el WhatsApp i el Telegram en directe, 601-27-4474, 601-27-4474. Vaig a convidar a Llanos perquè comence ella llançant-vos d'alguna manera ese decàleg o les principals idees del decàleg que més de 330 entitats hem aconseguit dialogar, a replegar tot de lo que mos unís, no lo que mos separa, és molt complicat, bueno, pues que teniu alguna resposta a este tema? És complicat perquè són temes, o si vols anar trossejant i anem preguntant d'algunes, o què fem? Buenos días a todas y a todos. Me vais a perdonar lo primero, que no hablo valenciano, lo entiendo, pero es una asignatura pendiente que tengo ahí. Efectivamente, como decía José Ignacio, nos hemos puesto de acuerdo muchas entidades, que también vamos a salir a la calle el próximo jueves, día 20, a las 7 de la tarde, en la Plaza del Ayuntamiento, sin color político, pero con la firme defensa de derechos básicos que nos ha costado mucho tiempo conseguir y por los que no estamos dispuestas a dar ningún paso atrás. Una coseta, perdona que te talle, sí. Sina, mentre te situés també. N'hi ha que dir que estem molt sorpresos que en la província d'Alacant la Junta Electoral ha prohibit tres de les manifestacions. És a dir, que havia a Elx, a Dénia i a Gata de Gorgos, a Pego, i s'ha prohibit un dret constitucional que és el dret a la manifestació. És a dir, molt al·lucinant. Hem sigut respetuosos, problemes burocràtics, tema de que, bueno, la Junta Electoral estan representats tots els partits, hem dit que no, que el lema ni un pas enrere recordava alguns lemes. És a dir, bueno, nosaltres som entitats cíviques i socials, per la qual cosa a la gent que esteu lluny, a Pego, a Dénia, etcètera, doncs vos convidem a vindre demà a les 7 de la vespre a la plaça de l'Ajuntament. Efectivament. Disculpa la retallada. No, en absoluto. Por supuesto, estáis todas invitadas y os esperamos, ya que no podéis hacerlo en vuestros propios territorios. No voy a leer el decálogo por no consumir mucho tiempo, pero sí voy a hacer una pincelada de todos ellos. Espero que nadie se ofenda si se me olvida alguna cosita, pero bueno, hablamos de la defensa de la igualdad, de feminismo, del fin de la violencia machista, hablamos de los derechos LGTBI más. Hablamos de memoria democrática. Hay quien dice desde determinados ámbitos de la política que esto reabriría heridas, cuando entendemos que lo que hace es cerrarlas y dar dignidad a nuestros muertos. El derecho a nuestra lengua y a nuestras raíces. El derecho a la libertad de expresión, no a la censura, como estamos viendo en muchos sitios. El derecho a migrar y al asilo político, el cierre de los CIEs,
la dotación de fondos justos y suficientes para la cooperación internacional y la ciudadanía global, el derecho a un medio ambiente de calidad, parando el cambio climático y la ley de bienestar y protección animal, una educación, sanidad y, bueno, en definitiva, servicios públicos, pensiones y demás de calidad, públicos y de calidad, a través de la justicia fiscal, derecho a los fondos y al reconocimiento y capacidades por el tema de la discapacidad y la dependencia, derecho a la vivienda, terminando con la pobreza y la exclusión social, y la defensa de los derechos laborales, sindicales, también el tema de los cuidados, poniéndolos en el centro. Este es el decálogo que se ha consensuado intentando aglutinar, bueno, pues como decía, todos los derechos fundamentales que están en juego en las próximas elecciones y en los próximos 4 años. No sé si podemos empezar ya con las preguntas. Sí, directamente. Claro, bueno, yo tengo una que lanzo a los dos compañeros, a la compañera y al compañero que tenemos aquí. Yo quiero hacer un recordatorio de lo que sucedió el 24 de junio de 2022 en la Bahía de Melilla, donde murieron, por no decir algo más feo, 37 personas de origen subsahariano. Muchas desaparecieron y muchas han sido encarceladas en cárceles marroquíes, de muchas no se sabe nada. Esto sigue sin responsabilidades políticas. Me gustaría preguntar aquí a los compañeros qué va a pasar con esto. No queremos caer en el olvido. Gracias. Sí, bueno, yo m'agradaria dir que efectivament la defensa dels drets humans és fonamental. Crec que certament com a representants polítics tampoc podem llevar-li complexitat a tot això. Vivim en un món global, estem enmig d'una guerra, per tant som conscients que hi ha interessos estratègics fonamentals que responsabilitat públics no poden defugir. Hem de garantir el subministrament d'energia per a la nostra indústria, per a les nostres famílies, hem de tindre unes relacions internacionals basades en principis diplomàtics dins de les Nacions Unides i la Unió Europea, i per tant jo no diré que siga fàcil, no? Ara bé, sí que crec que el que va passar a la Valla no és tolerable i que mereixia major contundència per part del govern d'Espanya. Sí que mereixia que hagueren hagut explicacions en seu parlamentària, com se va intentar per part de molts grups parlamentaris, i òbviament crec que el senyor Marlaska no havia d'haver continuat al front del Ministeri, fora per responsabilitats directes o indirectes, no? Jo crec que un tema tan greu mereixia major contundència, major cintura, major empatia, i després, òbviament, més enllà d'aquesta qüestió concreta, ens obliga a repensar, i més en la realitat climàtica, i que suposarà una onada de refugi climàtic també, que no visualitzem, però que està ahí, de repensar la política migratòria i la gestió de les fronteres. Suposo que això serà el debat de les eleccions europees d'ací mig any, però és evident que externalitzar les fronteres i, bueno, rentar-nos la consciència fent que siguin altres països els que ens facin el joc brut no és tolerable, no? I per tant, la meva solidaritat, la meva condena al que ha passat, i al mateix temps reconèixer la complexitat en un món global del que està passant. Bueno, yo sinceramente también mostrar la meva empatía, ¿no? En el que va a pasar. A mí también me avergonyís que un fet com aquell dramàtic pues ocurrirà i ocurrirà en el nostre país, i també pues en moltes ocasions és una qüestió que en el Partit Socialista ha generat pues resquemor o una intranquilitat, no? En fi, en qualsevol cas crec que és una situació complexa, com dia també Alberto, és una situació que no és fàcil de administrar, i és una situació en la que, bueno, pues d'alguna manera jo crec que sí que s'han donat moltes explicacions del que va passar, s'ha posat a disposició del Parlament molta informació, els vídeos, totes les gravacions que n'hi havien de lo que va ocurrir en aquell moment, i crec que per part del ministre, si no en seu parlamentària, sí que ha donat moltes explicacions d'esta qüestió. En qualsevol cas, no és una actuació que a mi em posi contenta, no és una actuació que jo vull defensar al 100%, perquè crec que, bueno, pues que segurament
se'n va anar de les mans, i això n'hi ha que reconèixer, n'hi ha que dir-ho, no? I té que servir per a aprendre, perquè aquestes coses no poden tornar a passar, i n'hi ha que fer una política exterior molt més basada en la cooperació, en ajudar a aquelles persones que ho necessiten, que són els nostres veïns, i internacionalment a posar coto a aquest tipus d'actuacions. Sí que ens han aplegat alguna pregunta que en part hem contestat ara. Sí que dir que des dels moviments socials se diu ni un pas enrere, perquè encara falta molt per fer. És a dir, una de les preguntes que ens aplega per WhatsApp és: i per què totes aquestes coses que aposteu ara no les heu executat durant els anys de govern? Bueno, jo crec que durant els anys de govern hem executat moltes, no? Estem parlant de 5 anys, no?, de govern, en els quals han hagut 3 de pandèmia, que això pareix que se mos olvida, perquè se mos olvida. Afortunadament se mos olvida perquè ja ha passat, en fi. Però en un context de 5 anys, 3 anys de pandèmia, d'una crisi econòmica que va provocar aquesta pandèmia, en la que, bueno, pues el govern es va dedicar, tant el govern d'Espanya com el govern de la Generalitat Valenciana, com els ajuntaments, a solucionar-lo immediat d'algo que no sabíem, no?, a protegir a la població, a ajudar en els ERTEs a les empreses, a reactivar l'economia, a proveure de vacunes. Vull dir, han hagut una sèrie d'emergències que han sigut precises i que també han fet que el nostre programa electoral anara canviant sobre la marxa. Evidentment, igual que passa en el Botànic, hi havia moltes més coses que volien fer i que no han sigut possibles, no? Simplement perquè els plaços de la pandèmia ho han impedit. I a més, després hem tingut, bueno, el govern d'Espanya, un volcà i una guerra d'Ucrània. Vull dir, que en aquest context jo crec que el balanç que hem fet de qüestions de les que parlava Llanos, de feminisme, LGTBI, de memòria democràtica, de llibertats, de les lleis socials com la de l'eutanàsia que s'ha posat en marxa i totes aquelles que la llei de vivenda són avanços que són molt importants i que per això n'hi ha que assolir ara. Ara n'hi ha que votar perquè el que hem fet en aquesta situació, el que podrem fer en una situació normal. Per això crec que n'hi ha que anar a votar. És cert, no?, que els moviments socials teniu la responsabilitat de tensionar-nos, de que no ens dormim, que no tinguem autocomplaença. És cert que les vivències individuals, qui ho està passant mal no pot esperar, però efectivament jo crec que la política, i la política en majúscules, ha de començar a assumir la complexitat del país i el món en el que vivim, perquè si no se genera desafecció, se genera el zasca ràpid, bueno, el creure que governar és una vareta màgica que resol els problemes sense viure en una societat capitalista on el Parlament té les limitacions que té davant les multinacionals, davant dels mercats internacionals, davant d'una, bueno, pues una judicatura que continua tenint el govern dels jutges sense renovar, etc. Ara, efectivament, havíem d'haver anat més enllà, no? Hem hagut coses que han sigut manifestament millorables. Vull dir, la llei d'habitatge no podia haver-se tret en l'últim ple de la legislatura i nàixer coixa, no? Vull dir, hi ha qüestions que sí que han estat per falta de valentia política, que han arribat tard i mal, però efectivament jo crec que en termes generals, en meitat de la legislatura més complexa de la nostra democràcia, s'ha avançat molt, insuficient, particularment per aquella gent que ho passa mal, però jo crec que també al final la política ha de mirar des de la individualitat, però resoldre sempre en termes col·lectius. I crec que efectivament, doncs, d'un salari de 650 euros a 1.080, revalidar les pensions un 15 les mínimes, un 8,5 les pensions, les no contributives, un 8,5 les pensions mínimes, etc., demostren que efectivament el govern d'Espanya ha volgut apostar per aportar certesa a les famílies, no? I queda molt per fer, per això volem tornar a governar. Sí, podríem dir que en qualificació allò de manifesta immillorable o progressa adequadament, però necessita progressar més, necessita avançar més, no? Vull dir que tenim que tenir una oportunitat de continuar avançant, sí, progressa adequadament. Tenim alguna pregunta gravada en WhatsApp? Arriben unes quantes, perquè han arribat ara un fum. No fes una selecció que pugues. Bueno, no puc seleccionar-les molt perquè és difícil escoltar-les, perquè estan per el canal, diguem-ne, d'eixida directa a la taula, val? Però una pregunta pel que dia Carmen, i hem de dir-ho, i m'agradaria també resposta. Digues, hem tingut informació i les imatges del que va ocórrer a la valla. Les hem tingut gràcies a la BBC, no a Ràdio Televisió Espanyola, no al Parlament, i no gràcies a les respostes del senyor Marlaska. I jo sí que insistiria un poc.
I gràcies als moviments socials i ONGs que estaven allí que han gravat. I gràcies als moviments socials i ciutadania que ha participat. Però allí jo crec que este tema mereix... jo crec que és molt important. I la pregunta seria, què va passar ara amb el senyor Marlaska? Si és el PSOE altra vegada, anem a tindre de ministre d'Interior al senyor Marlaska altra vegada. Anem a tindre... Perquè del senyor Marlaska podem parlar de Melilla i podem parlar també de la infiltració de moviments socials. Així a València hem tingut el cas d'infiltració social. Fa uns dies Directa va descobrir altre cas d'espionatge a moviments socials, en este cas a Girona. Què passa en el PSOE? Què passa en el senyor Marlaska? He de preguntar-ho. A veure, està bé que m'ho preguntes, Manolo, i està bé que ho manifestes, no? Afortunadament, jo no vaig a ser la presidenta del govern i no tinc la responsabilitat de dir sí o no al senyor Marlaska. En fi, ten la meva opinió i segurament pues, algun canvi en aquest sentit serà favorable i serà ben acollit. El senyor Marlaska ha fet coses que estan molt mal i que no les ha contat tampoc, no? Vull dir, hi ha coses que a vegades no se poden contar. Això és el que sabem. Això és el que sabem, exacte. A vegades no es poden contar o no les volen contar. En fi, aquestes són les qüestions a vegades del secret d'estat, no? I les relacions diplomàtiques que jo no acabo d'entendre. Però evidentment és algo que no estem contents d'aquesta actuació, és algo que el PSOE no pot presumir d'aquesta actuació i és algo que no vaig a defensar perquè no té defensa. En fi, jo espero que en el nou govern pues, hi hagi un canvi de responsabilitats i evidentment pues, serà, ojalà això passe, perquè voldrà dir que l'esquerra ha guanyat, que sumem i que podem tindre un govern d'esquerres en este país. Moltes gràcies, Carmen. Anem, Llanos, tu vols fer alguna altra pregunta? Bueno, sí, sí puede ser, sí. No quiero insistir en lo de Melilla porque si no se nos iría todo el tiempo, pero hay un agravio muy comparativo grave con el tema de la acogida de las personas ucranianas y las imágenes que vimos en Melilla, pero lo dejo ahí. Vale, mi segunda pregunta va en el sentido de la situación del Sáhara. ¿Qué tenéis que decir al respecto? ¿Qué va a pasar con el Sáhara? ¿Alguien se va a tomar en serio el problema del pueblo saharaui? ¿Ya? Con Israel, permite, fentame, tocante el nasos. Bueno, yo creo que el compromís en el poble saharaui de sumar, de compromís, és ferm. Particularment els valencians i les valencianes tenim molts lligams, molts vincles en programes com Vacances en Pau, que molts ajuntaments valencians desenvolupen els mesos de més calor per als xiquets i xiquetes. I és evident que un canvi de postura així s'ha de fer en l'aval del Parlament i s'ha de fer també tenint en compte que no és casual la situació del Sàhara, no? I que no només és una qüestió de Marroc, no només és una qüestió d'Israel, sinó és una manera també de com l'estat espanyol va deixar de manera inconclosa la situació d'una colònia en un moment històric complicat. Jo no vaig a dir que no ho fora, no? I per tant, més enllà dels interessos comercials, els interessos que puguen haver d'altres qüestions, la nostra vinculació històrica i la nostra dignitat com a poble ens obliga a estar agermanats amb el Sàhara, no? A mi sí que m'agradaria dir, per ser justos, que tant el Partit Socialista com Compromís com Unides Podem a la Generalitat ha intensificat el suport a la cooperació internacional i particularment els programes que se desenvolupen al Sàhara, programes que estan funcionant bé, de suport a les escoles, de suport a l'emprendedoria femenina, etc. Crec que és evident que l'esquerra valenciana en general té un compromís històric en el Sàhara i que qüestions puntuals que enturbien han de passar a la història i hem de recuperar i ser consens ample que teníem totes i tots. Yo estoy de acuerdo, básicamente, en el que ha dicho Alberto. Ya sabeu que desde el Partido Socialista la mayor parte de la militancia pues, forma parte de esas entidades que han estado trabajando en pro ayuda al pueblo saharaui. En todos los pueblos tenemos entidades que fan intercambios, entidades que fan cooperación y creo que eso es algo que tenemos que recuperar y un poco enderezar, ¿no? Una miqueta. Continuar. I això portem en el programa, augmentant la cooperació econòmica, perquè sabeu que Espanya és el primer donant de cooperació al tema saharaui, i això se comprometem a continuar implementant-ho, i efectivament pues, n'hi haurà que reconduir un poc les relacions i veure què és el que podem fer per a intentar, dins del...
en la pràctica, en la realitat, no en la teoria, ajudar a resoldre el conflicte, no? I nosaltres proposem seguir recolzant el que fa l'enviat especial de les Nacions Unides per al Sàhara i continuar intentant treballar en el major consens possible en els moviments socials i també en el Parlament espanyol, encara que en algun moment ha hagut alguna tensió que n'hi ha que reconèixer, no? Pues també en el marc de lo difícil que és de vegades la política exterior, no? I les implicacions comercials i de tot tipus que té esta qüestió. Anem a donar pas ara a alguns dels àudios. També hem que dir que hem fet gestions en Joan Escrivà. Joan Escrivà és fundador de la revista Camacuc, soci de Asicom, és el responsable, el vocal de publicacions periòdiques valencianes, i a més fa 15 dies vam tindre així en el programa a Joan i a Joanot parlant de la revista, que malauradament ha sigut més famosa per la seva censura. Donem pas, Manolo, als àudios. Buenos días. Es una pregunta para pasar a los políticos, especialmente a la persona que hay del PSOE, precisamente porque se ha destacado sobre ella la larga trayectoria. ¿Cómo es posible si les parece que las leyes pueden ser de tal manera que haya personas que se eternicen en cargos políticos, es decir, que hagan de la política una profesión? El caso de esta persona, yo ya conocía un poco de Carmen Martínez, porque estoy en una asociación de usuarios de la sanidad en defensa de la sanidad pública, y precisamente yo, por ejemplo, para que veáis, dudo mucho de que esta persona pueda tener un conocimiento en la práctica, no en la teoría, en la práctica de cómo está el tema de la atención primaria cuando lleva una alcaldía, pero vamos, continuo, yo es que no me he aprendido, estoy por luego tomarme nota de Carmen Martínez, todos los cargos que ha tenido en su vida. En definitiva, la pregunta es: ¿proponéis que alguna vez la gente, o como mínimo que no figure en su currículum vital, proponéis que la gente que se dedica a gestión pública, que en definitiva es lo que son los políticos, en un límite, o es de por vida? Es de por vida un caso como esta persona, de por vida, quiero decir, durante tiempo y tiempo y tiempo, lo mismo en la alcaldía que el escort, o sea, esto no tiene límite. Esta es mi pregunta. Sí, yo tengo preguntas y ojalá me pudieras dejar pasar en directo, pero una de ellas es, ahora, o sea, el PSOE ya llevaba la ley integral contra el racismo en su programa, en sus previsiones, esta legislatura. Con el adelanto electoral se quedó fuera porque decidieron dejarla para final de legislatura. Con el programa que llevan para migrantes esta vez, ¿piensan actuar desde el primer día de la legislatura o de nuevo volverán a dejar los derechos humanos para el final de una legislatura en caso de que ganen, que después siempre pasa algo y no se aplica? La pregunta, en definitiva, es: ¿cuándo el antirracismo va a ser una línea prioritaria del Estado, por lo menos cuando gobierna la izquierda? Y esa sería una pregunta. Mi segunda pregunta es: gobierne el Partido Popular o gobierne el PSOE, sea con Unidas Podemos o con Sumar, la ley de extranjería no cambia. Los derechos humanos solo se aplican para blancos en este país, porque una persona sin papeles no tiene acceso a ningún derecho. ¿Cuándo se van a cambiar las condiciones para que las personas migrantes, sobre todo de África, no estén muriendo en nuestras fronteras? Tercera pregunta. Si Pedro Sánchez es el presidente de la Unión Europea en estos 6 meses y están con el proyecto de la Europa Fortaleza, que está generando devoluciones en caliente en el mar, pushbacks, haciendo que vuelquen pateras, muriendo 500 personas un día, 300 personas otro día, ¿cómo vamos a confiar en el antirracismo del PSOE si son precisamente los garantes de la Europa Fortaleza y los que están aplicando las peores necropolíticas en Europa?
Y por último, esta sí que va para Sumar. ¿Cómo vamos a considerar que Sumar no es un partido asesino si se coaliga con el partido que provocó la muerte de más de 100, o sea, la muerte de casi 100 personas en la frontera sur de Melilla? Es decir, sin que Unidas Podemos generase ningún tipo de crisis de gobierno. Entonces, Sumar, si el PSOE decide continuar con sus necropolíticas, ¿piensan enfrentarse al partido o seguirán haciendo seguidismo por no perder el asiento? Són les preguntes que arribàvem i tenim a Joan Escrivà també al telèfon. O sigui que... Posem a Joan Escrivà primer i després contestem a les preguntes. Perfecte. Joan. Sí, sí. Joan, davant. No sé com te sentirem, a veure. Me sentiu bé, eh? Més o menys. És que no tinc millor cobertura. Bueno, jo, primer que res, bon dia, saludar-vos. I estic segur que els seus avantatges de tot el rebombori que s'ha format al voltant de la supressió i l'anul·lació d'unes subscripcions a revistes en valencià. Després d'ahir tinguérem una concentració allí en la biblioteca de Borriana, fora, on va acudir moltíssima gent. El recolzament del popular el teníem allí, era evident. Estaven representats també tots els partits polítics, els sindicats, etc. I el que vaig proposar per a tindre una resposta contundent era de que ells tot això ho han fet a nivell de partit. Ha sigut Pepe i Vox, això ho porten en les seues venes, en el seu ADN. Ells no poden obrir la nostra llengua, el nostre país. Aleshores, com ells ho han fet a nivell de partit, el que demanava quan em donaren la paraula allí era una resposta contundent també per part dels partits. I per cada subscripció que ells ens anul·len, nosaltres tenim, la gent progressista, tenim al País Valencià suficients regidors com per a donar una resposta contundent de 10.000 subscripcions. Ells n'anul·len una, 10.000. I que consta que no és per una qüestió crematística, no hi ha cap intenció. Qui coneix Camacú i ens coneix a qui estem allí, qui la funda, qui la porta ara i tal, sap que no hi ha cap qüestió crematística. És simplement una resposta contundent, contundent. Ells necessiten aquesta resposta. Ara avui m'he enterat també de que tots els concerts que hi havia en la plaça del país els han anul·lat també. Sí. Bueno, ells van a sac i nosaltres necessitem respostes contundents per part dels partits que ens representen. La pregunta és curta, però he tingut que fer aquest preàmbul. La pregunta és, què penseu fer al respecte? Jo no vos puc. Bueno, si no me tallen la comunicació, vos sentiré per t'escoltarem, escoltaràs però, i t'enviarem ara també, saps, com sempre, editem després. Com estàs junt, no t'aplega la FM, però i tens mala cobertura per el streaming del Facebook, que lliure directe. Però te deixem escoltant ahir la resposta, Joan. Endavant. Sí, pues si vos pareix, comence contestant jo totes les preguntes i després... A mi m'agradaria començar per una reflexió que crec que és fonamental, no? I per a combatre l'extrema dreta ni que combatre també l'antipolítica. I jo sempre he dit que els partits polítics som bueno, una part fonamental, i no només perquè estiguem en un article avançat de la Constitució espanyola, sinó perquè és l'eina col·lectiva més ferma per a que especialment aquella gent que no tenim un cognom compost, que no tenim un gran patrimoni, que no tenim una tradició familiar, puguem no només representar,
sinó que els nostres interessos, que no són els mateixos que els d'altres classes, puguen estar en el centre de la política. No? Mireu, estos dies hem vist com el president de la Generalitat, Carlos Marzón, quan acabava el debat d'investidura, s'abraçava a el senyor Boluda, l'esperava al Palau de la Generalitat Enrique Ortiz, o com avui han fet consellera d'Indústria i Turisme, en plena emergència climàtica, amb la necessitat de reindustrialitzar el nostre país, a la secretària general d'OSBEC. I front d'això només hi ha una cosa, que és la política. I mireu, i ho dic així, que probablement és un dels llocs on més difícil és dir-ho, en general, els representants polítics tenen salaris molt baixos per a les responsabilitats que tenen en comparació a qualsevol altra esfera de la vida. I a més, de manera general, quasi ningú vol dedicar-se a la política. És molt difícil que hi hagi gent que vulgui prestar el seu nom perquè sap que queda marcat de per vida. Jo recorde que sent regidor de Vila-real no vaig votar a favor de fer fill predilecte als propietaris de Porcelanosa. I sé com me van dir que no anava a treballar mai en determinats sectors d'este país. És una anècdota simple d'un tema simbòlic, no? N'hi ha molts altres. I particularment Carmen és que té 5 majories absolutes. És que la ciutadania del seu poble la vol. Entonces, anem a castigar aquella gent que la ciutadania decidís que estiga en els llocs. Mireu, la millor manera de que hi hagi circularitat en la política, i és veritat que és positiu, que n'hi hagi molta gent diferent en política, en angles diferents, que no s'adquirisquen vicis, etc., és votant aquella gent que te representa. Aleshores, jo sé que la pregunta no anava per a mi, però crec que en general, en un marc d'antipolítica, on anem massa a l'insult, al zasca, aquella gent que sí que confiem en la democràcia, tenim l'obligació de protegir el conjunt, fins i tot quan no ens ataquen de manera directa. I els altres dos temes que se plantejaven, no? És evident que les polítiques espanyoles i la legislació espanyola és racista, i no reconèixer això és un error i una hipocresia. Per això propostes com l'herència universal que apuntava Yolanda Díaz en diferents matisos són positius. I és que totes les ajudes públiques que hem fet fins ara exclouen a les persones migrades. I no només exclouen a les persones migrades que estan en una situació administrativa irregular, sinó a aquelles persones migrades que no tenen les habilitats, els coneixements i els contactes de poder arribar. Mireu, en l'estat espanyol, el 30% de la gent més rica, no, el 20% de la població més rica té el 30% de les ajudes públiques, mentre que el 20% de la gent més pobra té el 12%. I per a trencar això fa falta fer polítiques que siguin de justícia social però siguin antiracistes. Per a poder fer això cal abolir la llei d'estrangeria. Per a poder combatre la prostitució, per a poder combatre l'explotació sexual, per a poder combatre la precarietat, els marges, cal derogar la llei d'estrangeria i cal situar una nova llei antiracista de justícia social adaptada als nous temps. Cal tancar els CIEs perquè són presons il·legals que no encaixen en la tradició constitucional del nostre país. És a dir, les qüestions merament administratives no poden ser tractades des d'una cosa tan severa com és la privació de llibertat. I la banalització, l'antipolítica i el punitivisme, com és la banalització absoluta de la privació de llibertat, són les dues portes que obrin al fantasma de l'extrema dreta. Perquè, en el fons, la censura de les revistes de Borriana, l'obertura dels CIEs o normalitzar el que ha passat a Melilla forma part del mateix fil conductor, que és no creure en l'educació i no creure en la col·lectivitat, sinó creure en el càstig i en el punitivisme. I crec que ahir és cert que s'han fet coses en el govern d'Espanya mal o insuficients, i crec que el nou govern haurà d'agafar-se en sèrio el poder apostar per una política de drets humans, una política ferma antiracista, i també assumir des de les esquerres que hem comès un error moltes voltes, que és pujar-nos al monocultiu de la dreta de hay que castigar más, y que los conflictos políticos, el machismo, los delitos de LGTBI-fobia, etc., se resolen en més presó. La presó és un element d'opressió popular a les classes més desfavorides i a les persones migrants. Per tant, hem de també tornar a creure la reinserció, la reparació i en altres eines. No? I apuntava molt encertadament que per cada censura n'haurem de fer altres. Jo sé que l'alcalde de Compromís de Cabanes o l'alcalde de Casinos s'han subscrit a les diferents revistes i còmics infantils, perquè no només estem parlant d'una qüestió crematística, clar que no, però també perquè l'economia ha de generar ocupació
És a dir, mentre aquells que creuen que ha de ser el turisme de masses, aquells que creuen que ha de ser la indústria armamentística, etc., jo sí crec que en el món actual la cultura ha de ser un espai econòmic fonamental. Però també, perquè és un atac frontal a la nostra llengua i a la nostra manera d'entendre el món, però també perquè la cultura és l'única eina que ens permet imaginar que un altre món és possible. Jo estic convençut que si tots els xiquets i xiquetes tingueren aquests còmics a les seues cases i tingueren temps per a poder llegir-los a les seues mares i pares, haguera hagut una resposta molt més contundent per el que va passar en Melilla. Haguera hagut una resposta molt més massiva quan es manifestem per a tancar els dies. Perquè la cultura permet trencar els marcs establerts dominants. I per tant jo crec que en l'horitzó en el que estem, l'antipolítica, l'antiracisme i l'antipunitivisme han de ser eines emancipadores que les esquerres hem d'assumir en tots els discursos, fins i tot en aquells que a priori no van a fer que t'emportes un aplaudiment, sinó que te critiquen en Twitter. Vaig a ser molt breu. Evidentment, li agraeix moltíssim a Alberto el que ha comentat respecte a la meva persona. Jo convidaria a aquesta senyora que vinga un dia, si vol, la convida a un cafè i li conte un poc la meva trajectòria, que se'n vinga al meu poble, en el que afortunadament la gent m'estima i ha revalidat cada una de les eleccions en les que m'he presentat. En fi, jo no crec que la gent siga boba. Si la gent vota algú serà per alguna qüestió. I en qualsevol cas, sempre que he tingut un càrrec, sempre han sigut per elecció directa dels ciutadans, en la qual, bueno, pues, en fi, pues anem a deixar-ho així, i jo... Però fins i tot que fora boba. Jo no t'haguera votat, però reconec la legitimitat de les urnes i de la teua majoria. Faltaria. Me referís que... Si, que I hem la... de respectar aquell que guanya que no pensa com tu. Clar, no. Quan dic boba, me referia a que si la gent te vota, no serà per algo, no? Però serà per algo, no? En un ajuntament, quan te voten, la gent sap molt bé si el representes o no representes, perquè és l'administració més propera. En fi, en qualsevol cas, tampoc vaig entrar a valorar algunes de les qüestions que ha comentat el segon intervinent, de la necropolítica del Partit Socialista. No vaig a qualificar algunes de les qüestions que han dit, suposo que s'entendran. Ahir no vaig a seduir a ningú, està claríssim que tenen clar que no van a votar al PSOE. En fi, què anem a fer? I allò, que voten a sumar, exacte, molt bé. No, estic ahí. No, jo crec que... Tinc la sensació de que alguns no van a votar a ningú, sí, des dels que pregunten, sí. En fi. No, jo no he tallat perquè, bueno, són preguntes graves, però qualificar a un partit com el Partit Socialista d'assassino crec que no és correcte. Ni assassino ni necropolítica, però en fi, anem a veure, sí, que també vos ha dit assassinos a vosaltres. En qualsevol cas, a Joan Escrivà, jo crec que el que ha dit és, té tota la raó, els progressistes són més, tenim molts ajuntaments i moltes institucions en la Comunitat Valenciana en les que estem governant i n'hi ha que donar una resposta contundent, i no ja per la qüestió econòmica que ha dit ell de viabilitat, sinó per una qüestió també ideològica de que anem a combatre la censura i el feixisme a la Comunitat Valenciana. Des de luego jo vaig a traslladar al PSOE i a totes les institucions on governa el PSOE per a que recolzen esta qüestió. Molt bé. Mos quedem sense temps perquè algunes de les preguntes seran molt llargues i continuen aplegant preguntes, però no estem ahí. Tinc que, abans de passar al minut d'or que diem, per a que seduir i mirant a càmera digueu la vostra, dir-vos que, bueno, ha plegat també un... d'una companya de la que està també la Comissió de Comunicació, Maica Barceiro, una frase que, bueno, pues crec que és interessant, no? Diu, por mi madre Remedios, por la meua sogra Mariana, que me quisieron, y por todas esas mujeres diferentes que me enseñaron lo que es ser mujer y lo que somos capaces de hacer, cambiar el mundo. Bueno, creo que es un resumen interesante para tirar endavant. Y bueno, pasem a esta fase... qui vulgui dels dos començar, teniu més o menys un minut i mig, és difícil per dir per què cal anar el diumenge a votar al seu col·legi electoral, o al millor tenim més de 2,5 milions de persones que ja ho han fet, la qual cosa vol dir que és important també, a pesar de els intents de crear desestabilització dels serveis públics, etc., de per banda de la dreta, no? Que diuen lo mateix el Vox i PP, i en canvi està funcionant tot com un tiró, no? Bé, endavant. Mireu, crec que és necessari votar, i és necessari votar a l'esquerra, votar al PSOE, perquè és triar entre una Espanya que sigui inclusiva, que sigui solidària, que sigui moderna, que lluita contra la violència machista, que dignifica salaris, que dignifica les pensions, que és respectada en Europa i respectada en el món, i que té que avançar i millorar algunes qüestions internacionals, com hem comentat, però crec que ho podem fer.
o una Espanya de l'extrema dreta i del Partit Popular que torna al passat més fos de la nostra història, que nega la ciència, que nega les vacunes, que criminalitza els immigrants. Estem escoltant com estan dient que protegeixen a les dones quan protegeixen les fronteres. Per favor, què ens espera? Què ens espera si guanya esta dreta i si governa? Que mentís descaradament, que trauen a passejar el terrorisme i a ETA quan fa tant de temps que ETA està ja acabada per tota la societat espanyola. Això és el que ens espera, que són capaços de crispar, de generar odi entre les persones, front als dirigents, front a les persones, enfrontar soles per aconseguir el poder, perquè ells només se legitimen la democràcia quan ells estan en el poder. No toleren que la gent d'esquerres, la gent de fills de treballadors, estiguem ahí en esquerres i puguem canviar el món, que és el que volem. I n'hi ha que votar en este cas perquè estem en un moment decisiu en el que podem perdre tants drets aconseguits. Jo sé que el PSOE ha pogut decepcionar a moltíssimes persones. Jo sé que a tot el món no li cau bé Pedro Sánchez o no li puc caure bé jo, però tenim que fer un esforç i votar i anar a decidir si volem ixa Espanya d'avanços, ixa Espanya que avança o ixa Espanya de fa 50 anys. Moltes gràcies, Carmen. Alberto? Sí, moltes gràcies. Jo el primer que els he de dir és que des de Compromís Sumar anem a governar amb el Partit Socialista. I no dir-ho seria també enganyar a una part del nostre electorat i, per tant, volem que siguin conscients que quan estan votant un govern de coalició. Però també volem dir-los que quan més pes tinga Sumar en el govern de coalició, més podrem avançar en conquerir drets de manera més ràpida, en poder democratitzar l'economia i posar límits als lobbies turístics, als grans fons voltor, a les grans multinacionals o a la banca. Però també vull dirigir-me avui a aquella gent que decidís abstindre's de manera activa. També he de dir que el problema de la política espanyola és l'abstenció passiva, aquella gent que creu que la política no serveix per a res i no vota senzillament per desafecció, i ahir hem de fer una reflexió profunda els representants polítics per arribar. Però aquella gent que fa una abstenció militant, que és una minoria dins de l'abstenció, crec que és important dir-li que pot agafar el seu vot i prestar-li a una persona migrant que vol votar i no té encara la seva situació regular per a poder exercir el dret a vot. Que pot prestar-li el seu vot per a una persona de 16 anys que vol votar perquè no vol que el tornin a l'armari, perquè no vol que retallin les beques universitàries, perquè no vol que continuïn unes polítiques que van a negar el canvi climàtic. Per això és important que el proper dia 23 de juliol voteu. I probablement no ho aneu a fer en il·lusió ni en esperança. Probablement ho aneu a fer en el nas tapat, però ho aneu a fer amb responsabilitat. Perquè, mireu, no podem tornar enrere. No podem fer que, com ha passat en la Generalitat, els hereus del franquisme governen Espanya. I això està a les vostres mans. I nosaltres pensem que no només hem d'estar en el no tornar enrere. Hem d'anar endavant, hem d'alliberar temps per a la vida, hem de combatre el canvi climàtic, hem d'aprendre a viure amb menys per a poder viure totes i tots millor. Hem de cuidar el planeta, hem de protegir les ciutats i no ampliar el port de València. Hem de poder fer totes aquestes qüestions. Per això vos demane que el proper diumenge voteu Compromís Sumar. Pues moltes gràcies als dos. Apleguem al final. Ja no es volia rematar en alguna qüestió. Sí, bueno, yo quería decir que se han quedado muchas preguntas en el tintero, como temas como la ley Mordaza, las devoluciones en caliente, etcétera, etcétera. Pero bueno, en definitiva, lo que quiero volver a hacer un llamamiento es que el domingo hay que votar. Nos jugamos mucho. Nosotras desde los movimientos sociales no vamos a orientar el voto, pero sí vamos a pedir que se vote con conciencia, que nuestros derechos están en juego y ante eso hay que tomar un voto consciente, pues eso, que defienda los derechos, que no nos hagan volver al nodo y que votéis, por favor, que votéis. Y que el jueves mañana a las 7 de la tarde os esperamos a todas en la plaza del Ayuntamiento. Ahora anem a l'agenda. Espera un moment que llegim l'agenda i luego la píndola, però la píndola ja la posem en directe. Bé, com sempre, agrair-vos molt la vostra presència. Com vegeu, les preguntes no són còmodes, però és el que preocupa a la ciutadania, que és el que fem. S'ha quedat en el tinter moltes coses que pues, les farem aplegar també. Tornarem. I dir que... Per cert, alguna de les persones incòmodes, de les preguntes incòmodes, ens donen les gràcies per l'oportunitat de poder preguntar. Molt bé, moltes gràcies. Dir-vos també que els micròfons i els canals de Ràdio Clara o del programa València Clara i Transparent sempre estaran oberts per recordar-vos que no sols podeu vindre en
campanya electoral, sinó que després, perquè hi havia algunes preguntes sobre el que són els mitjans públics comunitaris, que en Espanya és un gran oblit, i gràcies a aquests espais de llibertat, pues també se pot donar a la ciutadania qüestions no mediatitzades per altres interessos. Passem a llegir-vos l'agenda, que l'agenda és curta avui, perquè, clar, n'hi ha molta campanya electoral i de més. Comencem recomanant-vos des del dia 11. Bueno, tenim una cortineta. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del Vigo. L'agenda d'Acicom. Bé, recordar-vos que des del dia 11 teniu a la vostra disposició fins a novembre, però aneu ja perquè després se vos passarà i podeu anar diverses vegades, a l'exposició que n'hi ha en el Centre de Cultura Contemporània del Carmen, organitzada per la Fundació Horta Sud, Les victòries cal saber veure-les, l'exposició dels moviments socials. És apassionant i, a més, estem programant moltes activitats paral·leles que se faran allà a l'aula. Tindreu coneixement i informació des d'aquest programa, però aneu a veure l'exposició perquè mos posa les piles. Per altra banda, avui, ara a les 12 i a la vespre a les 7, se presenta el llibre publicat, que és una gran investigació, sobre la reproducció de les desigualtats socials al sistema educatiu. El mapa escolar de València, polítiques de zonificació, llibertat d'elecció i segregació en l'escola pública. Se mos ha quedat alguna pregunta, com per exemple tots anuncien 0-3 anys gratuït, però ningú explica que el PP el que vol és privatitzar també el 0-3 per encara segregar més. La qual cosa, bueno, pues ahí teniu per grans professionals, està ara a les 12 en la plaça Cisneros, en el museu o l'espai que n'hi ha de la Universitat de València, i esta vespre en l'octubre. Per altra banda, dir que el dia 20, ara recordem, ja nos comenta tu lo del dia 20. El dia 20, o sea, mañana jueves a las 7 de la tarde, tenemos una cita todas en la plaza del Ayuntamiento de València. Contamos con toda la ciudadanía que defiende derechos, contamos con las compañeras de Pego, Elche y Denia, a quienes han prohibido la manifestación o la concentración. Os esperamos a todas, no faltéis, porque nos jugamos mucho, nos lo jugamos todo el próximo domingo. Gracias. Tindreu també en el canal de YouTube de Acicom la forma d'adherir-vos. En estos moments, bueno, este matí, perquè ja no sé si jo estava mirant això, 336 entitats adherides. És a dir que, però encara avui han entrat 4 este matí abans de vore. O sigui que bé. I dir-vos que, bueno, continuem. El dijous també, quan acabeu la manifestació, si esteu cansades i cansats i voleu quedar-vos pel centre, cinema a la fresca, cinema en valencià i a Belluters, a la plaça del Pilar. Tindreu la pel·lícula Black is Betsa 2, Ainhoa. És una pel·lícula d'animació molt interessant. I el dia 27 de juliol, Disturbios. L'entrada és lliure fins a completar l'aforament. I l'aforament, si s'acaba, pues te dues la cadireta o te sentes en terra. Bé, i el diumenge, què tenim que dir el diumenge? A votar. Eleccions generals de 9 del matí a 20 hores. I fins al 31 d'agost, recordar-vos també que teniu l'exposició Abans del Jardí, una aproximació etnogràfica a les relacions entre la ciutat i el riu, que explora, com el seu nom indica, la realitat del Túria abans de l'arribada del seu jardí fa 35 anys, que cal recordar que, junt amb el Saler per al Poble, varen ser dos de les transformacions socials del nostre territori i del nostre urbanisme. I res més, dir-vos que vos acomiadem, esperem poder analitzar un bon resultat el proper dimecres si fem programa, i que acomiadarem la segona temporada de València Clara i Transparent. I ara vos deixem en la píndola d'Acicom sobre tutorials de com posar a viure en valencià, des del teu ordinador a altres qüestions, també algun joc per a jugar, com el Paraulògic en valencià, i una frase final de Joan Fuster que acabarà la píndola, que diu: la política o la fas o te la fan. Aixina que no oblideu anar a votar el diumenge si heu decidit votar, encara que siga per a continuar intentant avançar o ser crítics. Res més i
Fins pronte. Gràcies a tots per vindre. Gràcies. Moltes gràcies. Salut. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de l'espai Píndoles en valencià, un espai miscel·lani dins del programa de València clara i transparent. En el programa d'avui volem comentar-vos coses que podeu fer aquest estiu, que tenim una miqueta més de temps, totes i tots, coses que podeu fer aquest estiu en valencià. La primera d'elles anirem així al web d'acicom.org i en la pestanya de Foment pel Valencià, Foment Valencià, obrim i baixem fins a l'opció que ens dona de Tutorials Valencià 2.0. Obrim aquesta pàgina dins del web i el que podem observar és justament que tenim ahí 5 opcions de tutorials en Valencià 2.0. Bé, aquests tutorials el que ens permetran serà, entre altres coses, valencianitzar els nostres dispositius o els nostres programes que utilitzem més habitualment o que algunes persones utilitzem més habitualment. Bé, doncs, mireu, el primer de tot serà com valencianitzar el nostre ordinador. No tenim més que, efectivament, entrar en este tutorial i en 2 minuts i poc tenim desenvolupat, diguem, la manera de fer que el nostre ordinador estiga en valencià. El segon dels tutorials és el que està referit al programa Audacity. Sabeu que el programa Audacity és un programa que és lliure, gratuït i compatible amb tots els sistemes operatius, servits per a enregistrar i editar àudios i fer muntatges de podcast, etc, etc. I en este cas, la versió nostra, la que estem utilitzant, és la versió per a dispositius Apple. Per tant, podem valencianitzar el nostre programa Audacity per a Apple. És molt simple també per a la resta de sistemes operatius. Bé, el tercer tutorial que tenim és el de com valencianitzar l'OpenShot. El mateix que l'Audacity és a l'àudio, seria l'OpenShot al vídeo. És a dir, en este programa podem editar vídeos. Així no podem produir-los, però podem reproduir-los i podem muntar-los, d'acord? No podem generar imatges en moviment, però sí que